proves que componen aquest campionat del món. La segona prova es disputarà el 28 de setembre, com dèiem, a Praga, i la tercera i última a Osaka, al Japó, el 12 d'octubre. I aquesta és una zona d'arrels d'arbre que sembla una mica més fàcil perquè té unes plataformes més planes i aquí potser els pilots poden evolucionar amb més facilitat, no? Sí, el que passa és que tenen d'aixecar la roda davant perquè la distància entre obstacle i obstacle doncs és més que els centres de l'eix, de l'índia de la llargada de la bicicleta, no? I això fa que el corredor ha de... Molt bé. Veu, quan cauen, no obstant, no hi ha mai perill. És un esport que no té perill. Doncs diríem que aquesta zona es havia de fer, diríem, amb una roda. Aquí tenim, ara, en imatges, el Joel Gavillet, aquest és suís, i també tenim de veure com se'n sortirà. El que dèiem abans, en un minut anirà una miqueta ràpid, sí. Aquest fiasco. Exacte. Ha sortit... I marquen 5 punts. Ha sortit del lloc. No està pas massa content. Després, aquí, en imatges ara, tenim en Josep Vilalta. O... A veure, el tindríem de tornar a veure. Per assegurar... Encara que me'ls conec tots, doncs, força bé. Com juguen amb el protector de pinyó. Sí, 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 sí. És curiós. És un dels parts, doncs, que per protegir el pinyó hi ha aquest patí a sota, i aleshores el corredor, doncs, se'n serveix com per dir una tercera roda. Sí, com si fos un protector de càrter amb una moto. Exactament. Igual. Exactament. Que és un punt de recolzament. Exactament. Aquí tenim en Joel Gavillet, en el suís, una altra vegada, a la zona número 2. Aquest noi és un especialista a Suïssa dels indoors. Ens consta que és el millor, fan confrontacions amb els alemans i amb els austríacs, i és els que allà ho fa bé. No vols dir, perdona, Pere, que s'ha complicat una mica la vida, que hauria d'haver agafat la zona esbiaixada, aprofitar-se del sortint de la travessa? Sí, el que passa que... Però veig que no, que puja pel dret, aquest. Ho vol fer-ho així, amb la bicicleta creuada. De totes formes, jo ja no sé ben bé què és el millor, perquè cada un té el seu estil i compta, diríem, amb les seves manetes, no? Sí, com diríem en el món de la velocitat, aquí cadascú traça per la... Sí. Pel lloc que vol. Pel lloc que vol. El protector... S'ha passat de temps, diu el jutge. Exactament. I li donen 5 punts. I li donen 5 punts, sí. Això mateix, en el cas que es passi d'un minut per cobrir una de les zones, 5 punts. I aquí tenim el Jordi Marimón. El Jordi Marimón. Efectivament, el participant que fa, diríem, parella amb en Joel Gavillet és en Jordi Marimón. Ell és de Barcelona, és un destacat del trialcín espanyol. Ell, dintre l'estat espanyol, és la categoria èlit, i per això va estar convidat per l'organitzador, ja que el campionat de la Copa del Món, d'indoor, té obligació només de convidar en els 5 primers del Mundial de l'any anterior. Sí, però els 10 restants suposo que són a criteri del mateix organitzador. Exactament. Llavors, els restants són a criteri, i aquí ve, doncs, que van convidant en Jordi Marimón, perquè és un noi realment destacat. El que passa que ara no ha tingut potser les possibilitats d'entrenament, perquè justament el dia que es va organitzar la prova li quedava, doncs, una setmana de servei militar. Vol dir que estava dintre el servei militar, i això sempre sabem que no tens les possibilitats d'entrenament com caldria, no? Els peus juguen un paper fonamental. Com que el peu, la llargada del peu és molt més gran que no pas la del pedal, sí. Suposo que en el moment en què es recolzen... Sí, aquí no ve... A veure, o sigui, no és un punt de penalitat, clar. A veure, el reglament diu que tocar no és penalització. Apoyar sí, o sigui, es té de separar sempre
o veure la diferència que hi ha, i aquí hi ha el jutge, que és el que té de valorar si és o no és de tocar o apoyar, o recolzar, diríem, no? Llavors, Pere, el que té el peu més gran també és el més avantatge. No, és que si es recolza, ja és un punt. Llavors, tocar, dius, home, tocar, perquè moltes vegades, diríem, a la muntanya, quan hi ha herba o quan hi ha aigua, un pot estar, diríem, amb un contacte, però que no li serveix d'ajut. Quan no hi serveix d'ajut, això no es compta. Ara, sí, però aquest criteri, per exemple, depèn d'on es faci la prova, sempre es pot escombrar més cap al pilot de casa que no cap als altres. Sí. Vull dir, cada cosa té... que és normal i és evident. Sí. Amb tots els esports passa... Amb tots els esports, que el lògic és això. Sí, que l'àrbit es pot, diríem, equivocar. Ara, no hi ha apenes queixes, perquè de tocar o recolzar ràpidament tant el propi participant com el jutge interpreten de la mateixa manera el tema. Vol dir que jo no hi veig apenes problema. Els materials de les màquines han de ser força resistents, perquè aquests cops que donen, per exemple, en els xassissos, sí, han de ser la pera. De quin material està fet, per exemple, el xassís d'aquesta bicicleta? Sí, totes aquestes bicicletes estan fetes amb cromolitè. Tant el xassís com la forquilla i el manillar. Després, totes les peces components serien llantes, frens, les bieles, tot això és amb alumini. I posat a parlar dels frens, aquestes bicicletes porten frens hidràulics, encara que aparentment no ho sembla perquè són molt petitons, en aquests tubs que es veuen no són cables, sinó hi passa oli. I aleshores aquestes bicicletes va amb fre hidràulic. Impressionant, exactament. Amb una roda fet tota la zona, amb la roda del darrere, posant el pes a la part del darrere de la bicicleta, imita'l. Sí, el Joel Gavillet se sent content. I aquí tenim el Jordi Marimon. Ara veurem aquí una pujada en aquesta zona, com dèiem, extraordinària. I aquí, per exemple, no pot haver-hi el problema de que posin la roda entremig de les dues fustes, sí, o no hi cap? Sí, hi cap. És una de les coses que tenen de tindre a l'ull molt amb cuidado, si veiem que la bicicleta la posen sempre així, una miqueta... Una miqueta horitzontal. Sí, una miqueta així, en diagonal. En diagonal, això mateix. Sí. Perquè, doncs, no els hi succeeixi aquest tema, no? Això és un equilibri extraordinari, ha arribat a dalt de tot, i ara baixar. Això és impressionant, ara veurem. Ara sí que se'ls hi pot ficar la... Sí, ara sí. Veus? 15 segons. Sí, però 15 segons ja ho té fet. Sí. I és a baix. Sí, perfecte. I llavors la pressió de la roda suposo que també ha de ser bastant important. Perquè abans m'he fixat que hi havia un dels pilots que portava la roda molt desinflada i d'altres que no, que la porten molt més inflada. Bé, això que va a gust del... Ets bon observador, exactament. Les rodes, l'inflat, ha arribat al moment que cada un l'equilibra d'acord a l'impuls que ell donarà. O sigui, els pneumàtics serveixen de molla, per dins d'algo, per impulsar el que és el gruix del pneumàtic, li serveix d'impuls, per impulsar. De suspensió, diríem, per entendre'ns. Aquí veiem que el pilot francès, encara que ara és francès o suís? Suís. Que el pilot suís, encara que tingui una mica de dificultat, està una mica més bregat, potser, en aquest tipus de prova, tot i que ha perdut. Sí. Que la victòria ha perdut perquè s'ha entrebancat a l'últim obstacle. Que el punt menys ha estat pel català, evidentment. Bé, i ara ja aquí tenim, diríem, la tercera parella. Aquest sí que és en Josep Vilalta, ell és de Berga. I el tenim ja a la zona número 1. En Josep Vilalta, que ha estat un dels pilots destacats en els campionats del món que s'han disputat, per exemple, aquí a Catalunya. Recordo fa 2 o 3 anys a Berga. Sí. En Josep Vilalta fins i tot va quedar campió del món de la categoria juvenil i va passar a la categoria èlit, de manera que ara, per aquest any, és un corredor èlit del Mundial. Sí, perquè els canvis de categoria va per edats. Perquè dins del trial cine hi ha 5 o 6 de categories. Comencem pels Pocins, els Benjamins... Exacte, molt bé. Doncs sí. Aleshores, de cadets cap amunt, cadets, juvenils i sèniors, fan, diríem, una classificació conjunta i els 5 primers de cada any d'aquesta classificació conjunta passen a èlit.
De manera que un